està el joc del nostre rebesavi, el que ens va explicar la mare que estava per aquí a dalt. No el trobarem mai, caral. Millor anem a mirar la tele. Ai, quin mal! Has trobat el joc! Molt bé, Maria! I ni tan sols em preguntes si estic bé? Ai, perdona, estàs bé? Ei, noies, ja tenim el joc! Ja estem de camí a casa vostra. Va, que havíeu de venir a mitja i ja veniu tard! Ai, perdó, és que m'ha caigut una caixa al cap. D'acord, però aneu arribant ja. Espereu, que he d'acabar de berenar. Anirem caminant, però, per cert, quina era la vostra... Ubicació. Carrer Saragossa 27. Va, que tenim ganes de començar a jugar. Fins ara! Adeu. Va, Carlota, que ens hem d'emfanyar. Però és que tinc d'acabar de berenar. Doncs tu em portes. Adeu. Ai, espero que els agradi molt, aquest joc. Què creus? Està brut, fa fàstic i està ple de pols. Ai, bueno. Vinga, va. Passeu, passeu. Hola. Hola. Mireu, noies, aquest és el joc que hem trobat a les golfes de casa. Era del nostre rebesavi. I per què heu agafat aquest joc tan antic i ple de pols? I no el Xuxigou. Perquè la nostra mare ens va explicar que era un joc del Far West. Era el preferit del nostre rebesavi i que ens podia agradar molt. També ens ha explicat la nostra mare que es tracta de fer una ruta pel Far West i guanya que aconsegueix acabar la ruta abans sense caure cap trampa dels bandits. Ens fa il·lusió provar-lo. Ai, jo el veig molt antic, A mi no m'agrada gaire, Ai, Carlota, sempre igual. Segur que ens ho passarem molt bé. Obriu-lo ràpid que m'està entrant l'al·lèrgia a la pols. Quin joc deu ser aquest del que estan parlant? Mireu, noies, hi ha un bote d'estar. No! Què ha passat? On són? On s'han ficat? Però si només he parpejat una vegada. Han desaparegut! Què has fet, Rita? Sempre l'estàs liant. Ai, Maria, no estiguis tan dura, tampoc ha fet voler. Però què és això? Què és tanta sorra? Em desmaiaré de la calor. Carlota, tinc crema i aigua a la maleta. Però per què porteu maleta si havien quedat per jugar al joc? No sé, sempre anem preparades. Algú sabia llegir les instruccions del joc? No, fins ara l'únic que ha passat és que he tocat el botó d'estar. No en sé res més. Em sap greu, noies. Tranquil·les, ara el més important és que intentem esbrinar on som i què ha passat. On som? Aquestes roques em recorden El blanc canyón del Colorado. El gran champignon continentado. Perquè si és això, em vull un trosset. Sí, em sona que ho he vist a la tele, agafem documental. Sí, de fet és un territori bastant important. Aquí, al segle XIX, hi va venir molta gent a buscar grans quantitats d'or. És veritat, a mi em sona que a l'escola ens van explicar que van construir un ferrocarril perquè les persones poguessin viatjar de l'est a l'oest per fer-se ric. Sí, també em sona que hi havia nadius americans que els hi volien treure les terres. O sigui que estem en el passat. Exactament, estem al passat. Per tant, hauríem de buscar el robot per no destacar tant. Però, noies, no portem diners. I si pensem en un pla? La robarem, una que distregui les gens que agafin tot el que puguin i sortim corrents. D'acord, jo distreuré el botiguer, que se'm dona molt bé distreure. Heu vist allà? Hi ha un carter. Ostres, és veritat. Sembla que per aquí hi ha algú cobrat. Posa la vila del cavall. Mireu, una botiga de roba! Estàs pensant el mateix que jo? Sí, de compres. Ai, sembla la camisa de quadres del meu avi. Ostres, mireu aquests barrets, són superbonics. I aquestes botes es van posar de moda l'any passat. Carlota, vés a distreure el botiguer ja. Bon dia. Bon dia! Bon dia. Va, Carlota, és el teu moment. Vinga, noies, trobem la roba. Mireu, noies, mireu aquests mocadors, segur que ens queden superbé.
I aquestes cordes, per què devien servir? Ni idea, però tu agafa-les, que segur que aquí suposa tothom. Bon dia. Bon dia. Que teniu roba Gucci? Perdona? Roba Gucci. No sóc pas babau, això és una moda d'Europa o què? D'Europa i de tot el món. És el millor dia de la meva vida. El millor? No vols dir el pitjor? Ai, Marta, tu sempre tan valenta. Va, Carlota! Millor envio un telègraf al xèrif, perquè això no és normal. Com que un telègraf? Què deu ser això? Com que no saps què és un telègraf? Doncs l'invent més important per comunicar-nos a distància. Però a veure, tu d'on surts? Adeu! Adéu, adéu, adéu. Aquestes cares són noves. Qui serà? Jo els pregunto d'on venen. A Botell ja m'han partit un grup de noies molt estranyes que ronden per aquest poblat. Potser són elles. Ei, noies! Són els xefs d'aquest poblat. I vosaltres, de quin poblat veneu vosaltres? De Bufalada. I això on és? Al sud-est de Califòrnia. Califòrnia? Això existeix? Sí, però t'has de modernitzar. És un poblat allò muntanyós no em fa por, on hi ha molts búfals per les nostres terres. Sí, per això es diu així. Hem tingut uns mesos molt dolents amb l'or. Crec que ha arribat el moment de dur a terme el nostre pla. El moment de què? Quin pla? Ja t'ho vaig explicar ahir. Segrestarem algun despistat i et cobrarem una bona recompensa. Recorda que sempre paguen grans quantitats d'or per tal de tornar a tenir els seus familiars a prop. D'acord. Durem cavalls gratis! Qui vol cavalls gratis? Quin cavall, si no en tenim cap. A veure, cap de suro, és per enganyar la gent. I ara calla i fes-me cas. Quina cosa més estranya! Qui regala un cavall? Això té pinta de ser una trampa, no hi anem. Ei, nosaltres volem un cavall gratuït. Què hem de fer per aconseguir-lo? Veniu, veniu, només heu de fer unes papers i ja seran vostres. Però quin paper? Ai, deixeu-ho estar. L'únic que has de fer és ligar aquella noia quan vingui cap aquí i pujar del carro. Calla ja, home! Ara ho entenc, vale. Corda. Quina corda? Ajuda! Rita, és culpa teva per clicar el botó. Res d'això s'ha passat. Bueno, has estat tu qui volies un cavall. La Maria ens havia dit que això era una trampa. Doncs no m'haguessis seguit. Silenci! Però una cosa, on se les han endut? Alguna cosa no va bé. A les instruccions del joc parlaven de trampes i de bandits. Justament el que està passant. Estic segura que això hi té a veure. Aquests bandits ja han tornat a estafar unes noies. Podem explicar el poblat de seguida. Estimats companys i companyes del poblat indi, avui hem tornat a segrestar els bandits. Són dues noies i creiem que són de Buffalo Town. Així que no ens podem quedar braços plegats, així que els anirem a ajudar. D'acord, Àguila Vermella! Noia, s'està fent tard. Hem de trobar un lloc on passar la nit. Hola, noies! Digue-li que va a veure. No tingueu por. Jo us ajudaré a poder passar la nit amb el poblat. És que vivien de perill. Noies, ens fiem d'ell? No serà una altra trampa del joc? Què dius? Un joc? No us entenc. Noies, no tenim una altra opció. S'està fent de nit, sembla bona persona. Us podeu fiar tant de mi com de la meva gent. Nosaltres no som uns bandits. Nosaltres vivim tranquil·lament a les nostres terres a la mar. I us respectem molt. Hem de trobar un flor amb el
mateix per trobar les vostres amigues. Els bandits segresten sovint i segurament demà ens trobarem tota la vida del cavall ple de cartells. I tot això també forma part del joc? El joc no us entenc. Nosaltres estàvem tranquil·lament jugant un joc del Far West i de cop i volta hem aparegut aquí, al passat. Al passat, de quin any veniu vosaltres? Venim de l'any 2024. No sabem què ha passat. Sembla màgia. Els nostres avantpassats parlen de profecies cada 50 anys que venen del futur i l'últim viatge va ser un noi anomenat Joan. Què? Joan? Així es deia el nostre rebesavi, ens ho va dir la mare. Llavors ara tot té sentit. El joc és màgic. Qui sou? Per què estem aquí? Per què ens heu segrestat? És veritat, per què l'has segrestat? A veure, tres de sopa, és per guanyar més diners de manera ràpida. Ja t'ho he explicat molts cops. Ah! Que ens heu agafat per diners? Ah, molt bé, per diners. No, per regalar-vos un altre cavall. És veritat, no els hi hem regalat cap cavall. I quan demanareu per nosaltres? Jo crec que uns $1.500. Què? Creus que això valem? Ja n'estàs posant 10.000. Vols dir que heu fet bé segrestar aquestes dos? No ho sé, qui sap. Ei, Paula, tinc unes estisores a la maleta. Calla, Rita, que ens sentiran. Ei, que diuen que tenen tisores. Què dius? Doncs els fibrem aquelles maletes tan estranyes. Perdona? Que no sabeu que les coses dels altres no es toquen? Millor si torneu a posar la corda. De cabina? Per què necessitem una corda? I això què és? Ni idea. Aigua oxigenada? Mira, tisores, que no de la boca. Tirites? He treballat tota la nit. Però mira, carai. Un moment, què ha passat? Han capturat a les noies. Aquestes no són. No eren les que vaig veure ahir d'un falcó? A més, estan per tot arreu. Xeri, han segrestat les noies. Ja ho he vist. Hem de trucar un pla ara mateix. No corris! Qui deies, Àguila Vermella? Que no corris. Ah, massa tard. Pensem un bon pla. El primer que podem fer és donar el lloc dels fets i seguir el rastre de les rodes del carro dels bandits. Tens raó, som-hi! Prepareu-vos, que haurem d'estar una bona estona caminant. Uf, ja hem arribat, però portem tot un dia caminant. Mireu, aquell és un dels segredadors que vam veure ahir. Tinc una idea, amaguem-nos. Jo vaig a inscriure'ls. Ei, ets molt protecció. Si m'ajudeu, us donaré la meitat de l'or. On? Ens interessa. Sí, ja em riu aquí a prop quan els meus companys han estat traient les quantitats d'or que van dir. I volem treure el més ràpid possible, per així ningú ens ho robi. I per què ens ho diu a vosaltres? Ja t'ho he dit, quan més siguem més ràpid el traurem. D'acord, ara venim. Anem-hi, després els hi robem l'altra meitat de l'or. Ens farem d'or! Però llavors els indis no tindran la seva part. Ai, deixa'm estar. Afanyem-nos ara, que ja no hi ha ningú. Som-hi, noies, sense por. Feu silenci, en compte. Què feu vosaltres aquí? A vosaltres també us heu segrestat? Clar que no, dona. Hem de salvar-los. Va, afanyar-nos. Que fa una frescura. Ei, feu vosaltres aquí! Deixeu-nos!
7-10 minuts sobre el que les meves germanes han desaparegut. Que estrany. Aquest és el meu joc que les meves germanes no m'han deixat jugar i jugaré una estoneta. Què ha passat? Escena 1, pla 1, presa 1. Acció! Ai, Maria, on creus que està el joc del nostre gras... Ai. Veiem. Ja estem de camí a casa vostra. Veiem. És que... Adeu! Va, Carlota, que ens hem d'afanyar. Veiem. Escena 1, pla 3, presa 1. Acció! Acció! Vinga, va. Hola, tots estem aquí. Esperem que poseu els temes fàcils. Mireu. Us presentarem aquest quadre per Déu som. Ho heu de ficar amb tomes falsos. Patrocina! Hola! Patrocina. Aquest quadre és de la iaia Antònia, vale? I s'ha esforçat molt, és molt maco. Però para, quita això. O sigui... Hola! No vagis tan lluny, que no estem gravant aquí, Guiu. Vale. Fins aquí. Presa 1. No, Anto, tu dices no. Perquè... Què has fet, Rita? Què has fet, Rita? Sempre l'estàs liant. No, Tinc cabell diferent ara. Mireu, tinc un cabell diferent ara. Go! estem de Collivet. Vamos a ver la puchana. Collivet? Com assassinar a la teva Com assassinar l'altre professor. Escena 2, pla 5, presa 2. Acció! Bon dia. Bon dia, què necessita? Que teniu rapel. Acció. Veiem. És que no em surt. Se m'ha quedat per comunicar-nos a distància. Però a veure, tu d'on surts? Envia Falta una cosa. Envia Però a veure, tu... Ai, no! Veiem. No vols dir el pitjor. Ai, Marta, tu tens... Ai, no. Veiem. Hola. Un ball de cowboy, vale. Podries enfilar. És 3, 2, 1 i 1, 2, 3, 1, 2, 3, au. Portem uns mesos molt dolents, amor. Ja t'ho vaig explicar i cobrarem el... Veiem. Què m'has dat? Escena 4, pla 7, presa 4. Acció! Aquests bandits ja han tornat a estar. Diu, no se sent, carinyo. Crida més. Escena 5, pla 2, presa 3, 4. Acció! Escena 5, pla 2, presa 5. Escena 5, pla 2, presa 6. Acció! Nosaltres som... Val, tall. Escena 5, pla 2, preses 8. 7. Més val que us agradi. Hola! Hem arribat. Més val que us agradi. Com no us agradi, us quedeu sense postres. Presa 2.
Escena 6, pla 1, pressa 4. Callem, tornem-hi. I això què és? No, mira, unes tijeres. Unes tijeres, no anaven... Callem, mira com les... Escena 6, pla 3, pressa 1. No! És que m'ha fet tu! Després d'estar tot el dia darrere, ja no ve. No, Blai, un moment. Què ha passat? Ens han estat totes noies? Vinga, va, passem a un poc. Farem un tutorial de com fer arrugues. Necessites a una persona que faci la cara de És que tu m'ajudes! Ara us ensenyarem el canvi. Vine, que volem veure't. Què t'han picat? T'han picat? Sí. Com hi pot entrar una bota en una persona, Oleguer? Té que entrar una bota amb un peu i una bota. I després... No entro! Baixa el peu, que és com... Cuidado. No li... Estic guapo. Hola. Espera, li està entrant. Aixeca't No li entra. i puja tu de darrere, puja tu. Bueno, no passa res. Entrat? No. No entra la bona! Sí, ja m'arriba a portar aquí, si m'ajudeu us... Ai. Pressa 1. Les maletes! Hola, Anto. Hola, Xènia.